Bon dia, em dic Roger Vilà i sóc tècnic del Consorci per a la Normalització Lingüística. A continuació us presentaré l'Optimot, una eina de consultes lingüístiques molt potent. Us serà útil tant si sou estudiants de llengua catalana com si treballeu habitualment en aquesta llengua i necessiteu resoldre dubtes que us puguin sorgir. Per anar-hi, escriurem Optimot damunt del cercador i anirem directes a la pàgina inicial d'aquesta eina. Fixeu-vos, aquí tenim l'espai on escriurem la paraula o paraules que busquem i aquí la indicació de les diferents cerques que podem fer. Començarem amb algunes cerques bàsiques per veure com funciona l'eina. Quan escrivim, per exemple, una paraula com vessant, aquí ens surten diferents resultats. El primer, si hi és, sol pertànyer al diccionari de la llengua catalana, per tant, al diccionari normatiu, la definició del mot. Clicant damunt la paraula, se'ns obre aquí al costat la definició. És important que no ens quedem només a comprovar si la paraula existeix o com s'escriu, perquè aquí, en aquesta fitxa, apareixerà informació molt útil. Per exemple, en el cas de vessant, veurem que la paraula pot ser masculina o femenina quan vol dir aiguavés, o que pot ser també masculina i femenina quan vol dir faceta o aspecte. En canvi, quan parlem del vessant d'una muntanya, la paraula és sempre masculina. Per tant, coses que hem de tenir en compte. Busquem una altra paraula. Com ara forfet. Forfet és una paraula, com podem intuir, nova, un neologisme. Quan la busquem, veiem que no ens apareix d'entrada cap resultat amb aquesta paraula, amb aquesta entrada. Abonament, forfetatge, tarifa tan alçat, forfet. Bé, podem clicar aquí i a continuació veiem que el que ens apareix és una fitxa d'un diccionari terminològic del Termcat, una fitxa relacionada amb els esports d'hivern, on apareix la forma forfet en català, un sinònim que pot ser abonament i una altra forma forfet que és una forma desestimada, per tant, no vàlida. Ens diu com es diu en castellà aquesta forma i, finalment, la paraula original en francès i també la traducció a l'anglès. Per tant, veiem que paraules noves que potser encara no surten en un diccionari de llengua habitual sí que apareixen actualitzades, incloses a l'Optimot. Provem-ho amb un últim cas. Guixeta. Aquesta és una paraula que hem sentit habitualment. I en aquest cas el que ens apareix directament és una fitxa, la fitxa de l'Optimot, perquè aquesta paraula no és el diccionari. Quan cliquem damunt l'entrada, veiem que la resposta a la paraula guixeta és armariet o taquilla segons el significat que li vulguem donar. I a més, aquí al final ja ens diu, convé notar que la forma guixeta és un calc del francès i no és correcta en català. Per tant, no és una forma de la nostra llengua. Això ho hem fet fent cerques bàsiques. Ara bé, si el que busquem és més d'una paraula, per exemple, una locució com en relació a, és adequada, és correcta, podem fer frase exacta. Així no ens buscarà cadascuna de les paraules, sinó el conjunt de totes tres. I en aquest cas, el que trobem és, novament, una fitxa de l'Optimot. No ens apareix en relació a, sinó aquestes altres dues locucions. Quan cliquem damunt de la fitxa, ens diu el significat de la locució en relació a, amb alguns exemples, el significat de la locució en relació amb exemples, i casos en què totes dues es consideren sinònimes. Finalment, ens diu que cal tenir en compte que no és recomanable usar la variant en relació a. Per tant, fer la recerca per frase exacta ens permet trobar fitxes i explicacions en relació a dubtes com aquest. És útil una altra manera de fer la cerca. Si, per exemple, tenim dubtes de si la forma si no va junt o separada, si la busquem per cerca bàsica, trobarem la definició, la solució en castellà, però potser no ens resoldrà el dubte del tot. Aleshores, podem anar directament a fitxes de l'Optimot.
Quan fem això, ens adonem que la primera entrada que trobem és justament una fitxa que ens explica les diferències entre si no quan va junt i quan va separat, amb exemples i una bona explicació, sempre molt completa, tot i que també solen ser succintes. Si mai tenim dubtes, podem tornar-hi i podem continuar resolent el dubte que ens hagi vingut. També veiem que tenim un diccionari català-castellà. Això pot ser útil quan no sabem exactament certs equivalents o certes formes en català. Per exemple, si busco la paraula liquidez, perquè no sé exactament com es diu en català, veuré que no és liquidesa, un error habitual, sinó liquiditat. Per tant, puc fer aquesta cerca amb el diccionari català-castellà o castellà-català. D'acord? I encara tenim aquí un diccionari de verbs, amb el qual recordem que sempre hem de clicar perquè ens vagi al lloc on volem. Amb el qual ens apareix, en aquest cas, la forma completa del verb poder en tota la conjugació. D'acord? Quan és un verb model, ens apareix tota la conjugació. Si no és un model, ens apareixerà un verb model amb el qual podem comparar les solucions que busquem i trobarem quina és la forma correcta que estem buscant. En aquest cas, si el dubte que teníem era puguem, pugueu, si va amb u o amb bo, aquí podem veure que van amb u. D'acord? Les possibilitats de l'Optimot no s'acaben aquí. Pensem que aquí dins també hi ha, per exemple, tot el nomenclàtor oficial. Per tant, podem buscar topònims. Ara mateix, si tinguéssim el dubte de si el municipi de Cornellà del Terri és del Terri o de Terri, podríem fer la cerca i veiem que ens apareix la forma adequada, la forma aprovada oficialment, Cornellà del Terri, per tant, amb article. D'acord? Molt bé. No em vull extendre més. Les possibilitats de l'Optimot són moltes i cadascú entrant-hi, treballant, buscant de quina manera pot resoldre els dubtes, les pot anar explorant. Per tant, us convido a fer servir aquesta eina. Moltes gràcies.